El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Patriots, com veieu, acabo de sortir de la meva catcova. Sí, just aquí sota. A l'agost, sobretot per les setmanes del circuit, s'omple de molta gent. Avui no tenim temps per perdre, perquè aniré al Camp Nou, perquè el president Bartomeu no ha recorregut la sentència de la UEFA i vull entregar-li una samarreta perquè pugui fitxar. De fet, tinc un cunyat que és xinès, és xino, que juga molt bé a futbol. És boníssim, juga fantàstic. Us ensenyaré la samarreta que li vull regalar. Em crema el pit. Què és? Qatar. Molt bé, i tu? Molt bé, jo també. Qatar, tu. No. Qatar del país. Que horrible. Deixem-ho estar. I entregaré aquesta samarreta que és del meu cunyat, que es diu Fem Un, i porta el dorsal 69. Tenim un repte per davant, entregar-li aquesta samarreta al president. Ho aconseguirem? No ho sé. Ho intentarem? Segur que sí. Cap al Camp Nou hi falta gent. I anirem amb el Catmòbil. Som-hi tots, cap al Catmòbil. Per més informació, poden consultar De moment encara no tenim un estat i per tant no hi ha diners. Ens hem d'espavilar així. Patriots, després d'un llarg camí he arribat al Camp Nou. Patriots, he aconseguit entrar amb una estelada i no m'han vist. Ara segur que no em multen. La tenia ben amagada. Patriots, avui us ensenyaré un dels meus superpoders. Es tracta de manipular les masses amb la ment. Jo ara faré que tothom comenci a cridar independència. Independència! L'opinió de la gent del Camp Nou. M'he portat el meu supermicro. Anem a veure què opina la gent del Camp Nou. Et sembla que el president del Barça no hagi recorregut la sanció de la UEFA? Estàs molt enfadat, oi? Home, a mi em sembla normal. Què li diries si ho tinguessis davant? Jo també ho diria, jo estic totalment d'acord. Molt bé, moltes gràcies. L'opinió del soci del Barça. Tenim una estrangera. Què opines del procés de Catalunya de la independència? Estoy súper contenta por eso. Fantàstic. Fantástico. Molt bé. Patriots, m'he trobat a l'Alberto. Tinc una pregunta molt important a fer-li. Celebrant i disfrutant aquest trofeu que arriba a la seva 50a edició dels trofeus més venerants i prestigiosos d'arreu, dels trofeus estiuents d'arreu d'Europa. El trofeu Joan Gamper. Alberto, com sempre, encertadíssim. Moltes gràcies, Albert. I benvinguts. Bonsoir, je suis le Supercat et je suis avec Alès et je voulais prégunter avec la indépendance de la Catalogne. Est-ce que tu penses? Vive la Catalogne! Vive la Catalogne! He arribat fins aquí amb la intenció d'entregar la samarreta del meu cunyat. Ho intentarem. Ara només falta buscar el president. Som-hi!
Patriots, no hi ha manera de trobar el president. Però no patiu, tinc una idea. Que he trobat el punt més proper, just a sobre d'ell, i el que faré serà tirar-li la samarreta des de dalt. Li caurà al cap. No us ho perdeu. Som-hi! Supercat, el guardià del procés, a la independència ens portarà.